Aquest any, la Falla L'Ermita compleix 45 anys i no podem deixar passar l'ocasió per recordar d'on venim i celebrar tot el que hem aconseguit junts. Des dels seus inicis, la nostra falla ha estat molt més que un monument de cartró i fusta. Ha estat un projecte de barri, una família i un somni compartit que s'ha anat construint generació rere generació. Fa 45 anys, un grup de veïns i veïnes plens d'entusiasme van decidir que el seu barri també mereixia viure la màgia de les falles. Així va néixer l'Ermita, una falla modesta en recursos, però immensa en il·lusió. Aquells primers anys foren d'esforç col·lectiu. Cada plantà, cada acte, cada racó del casal estava impregnat de passió i ganes de celebrar la nostra cultura i les nostres tradicions. Amb el pas del temps, l'ermita va anar creixent. El que va començar sent una falla de barri, amb monuments xicotets i senzills, es va convertir en una de les falles més importants de Picassent. Premis, grans monuments, activitats culturals, teatrals i festives i la participació de famílies senceres consolidaren la nostra falla com una referent del poble. Al llarg d'aquests 45 anys hem sabut mantenir viva l'essència de la nostra falla, la convivència, l'alegria i la proximitat. Cada generació ha portat la seva energia, les seues idees i els seus records, deixant una empremta inesborrable en la nostra història. Les falleres majors, presidents, fallers i falleres veterans i veteranes han estat els guardians de les nostres tradicions, mentre que les noves generacions continuen escrivint aquesta història amb la mateixa passió. La Falla L'Ermita no és només un monument, és un punt de trobada, un espai on cada acte es converteix en un record i cada somriure reforça la nostra unió. Cada mascletà, cada ofrena, cada nit de casal ens recorda que, més enllà dels premis i dels monuments, el que realment ens defineix és el nostre espírit de comunitat i la nostra passió per la festa. Avui celebrem 45 anys d'il·lusió, d'esforç i d'alegria compartida. Mirem enrere amb orgull i cap endavant amb esperança, segurs que la Falla L'Ermita continuarà creixent i omplint de llum i color els carrers del nostre barri durant molts anys més.